Molt bona nit. A partir d'ara, 60 minuts per repassar l'actualitat. Comença Torn de nit, ho fem amb l'entrevista i avui ens acompanya una persona que formarà part d'aquestes 11 cares noves, podríem dir, que entraran a l'Ajuntament de Lleida durant la propera legislatura. Ella entrarà per la Porta Gran. És la cap de llista del Partit Popular a Lleida, la Imma Manso. Imma, molt bona nit i benvinguda. Bona nit a tothom. Suposo que tothom ha entès que per la Porta Gran vol dir després d'aquests bons resultats que heu tingut en aquestes municipals. La darrera vegada que parlàvem, justament quan et van presentar com a cap de llista del Partit Popular a Lleida, deies que afrontaves aquesta nova etapa amb moltíssima il·lusió. Sí, i continuo. Suposo que amb la mateixa il·lusió o més ara entrar a formar part a l'Ajuntament? Vaig començar amb moltíssima il·lusió i vull donar les gràcies al Partit Popular perquè va confiar en mi. I després també vull donar les gràcies a tothom que ha participat en aquestes eleccions i molt especialment a les persones que han votat al Partit Popular, que són les que no s'han recolzat. Jo continuo amb moltíssima il·lusió. Vaig començar amb moltíssima il·lusió, vaig fer una campanya amb moltíssima il·lusió i moltíssimes ganes i ara tinc moltes ganes de començar la tasca dintre de l'Ajuntament de Lleida. Molt bé, dèiem bons resultats perquè heu pujat amb regidors, ni més ni menys que amb 3. Vosaltres mateixos ho heu dit, heu superat les vostres pròpies expectatives, perquè aquí a la taula en parlàvem moltes vegades i somiàveu en tenir 4 o 5 regidors. Sí, jo sempre he dit, quan teníem aquelles estadístiques tan dolentes, que suposo que no pagaran, aquelles estadístiques que deien, o aquestes enquestes que deien que trauríem 2 o 3, que nosaltres dèiem, això és impossible, perquè nosaltres veiem a la gent que hi ha al carrer i no és el que nosaltres percebim. Nosaltres pensàvem que teníem 4 consolidats, que això ho he dit sempre, i que estàvem treballant pel 5è. Ara, que ja nos hagin depositat tantíssima confiança als ciutadans, la veritat és que no ens ho esperàvem i estem molt contents. Ara, que dius estem molt contents, em venen al cap les imatges de, precisament, quan us n'assabentàveu a la seu del Partit Popular de que havíeu aconseguit 3 regidors més, l'eufòria que teníeu vostè mateixa, Imma. No ens ho esperàvem. És a dir, normalment, quan tu esperes 5, hauria sigut molta alegria, però 6, és que ja el que tu dius, totes les nostres expectatives, doblar, i el millor resultat del Partit Popular que mai ha tingut a Lleida era un bon resultat. A més, vull recordar que som l'únic partit que ha pujat en nombre de vots i això també és important perquè amb aquesta abstenció tan greu vol dir que a nosaltres la gent ha tingut menys abstenció amb les nostres idees, és a dir, que hi ha més gent que nosaltres hem convençut més gent perquè ens voti, com si diguéssim. Sempre s'ha dit també que les ideologies, podríem dir, de dretes són les que més voten, les que menys abstenció hi ha. No sé si això és... No ho sé, a nosaltres no s'ha votat més gent. Més gent, per ser concrets, 1.720 vots més. Moltes més persones, és a dir, que totes aquestes persones o no han votat en uns altres partits o eren persones que normalment no votaven i que aquesta vegada han votat al Partit Popular. És a dir, nosaltres creiem que hem arribat a molta gent. L'eufòria ha passat una mica entre... Clar, l'eufòria podríem dir d'una banda de la campanya, que és dura, la campanya, no sé si ha estat dura per vostè. Bé, és que ha sigut molt llarga, perquè ha hagut una precampanya molt llarga. Jo estava treballant mentre es feia la precampanya, és a dir, tenia que compaginar les dues coses, això és dur. També era una candidata nova, que això també fa que tinguis que estudiar molt més la situació, perquè un regidor que ja està a l'Ajuntament sembla ser que hi ha moltes coses que ja les coneix. En el meu cas, jo sempre m'havia dedicat més a la política general, és a dir, la política municipal no la coneixia, vaig tindre que estudiar molt, perquè jo crec que s'ha d'estar sempre molt bé documentat i va ser un sobreesforç, la veritat és que sí, però el que dèiem, com ho feien tantíssima il·lusió, no m'ha costat. De totes maneres, la Dolors López va dir també aquí en un debat que vostè ha viscut moltes campanyes. És a dir, sempre ha acompanyat l'equip a les campanyes i, per tant, coneix molt bé com es porta una campanya i quina és la reacció de la gent. Sí, però no té res a veure anar de número 2, com he anat 2 vegades al Congrés, que anar de número 1. És a dir, és completament diferent, perquè el número 1 és el que normalment té que estar tot el dia als mitjans de comunicació, té que estar molt més informat, quasi no pot tindre temps d'estar amb la gent, que a mi és el que més m'agrada, és a dir, menys mal que vaig estar en la precampanya, perquè a la campanya va ser gairebé impossible, en tants debats, tantes entrevistes, tants mitjans de comunicació, que ho entenc, però a mi m'agrada molt més la política d'estar amb la gent, parlar amb la gent, i ja dic, menys mal que ho vaig fer a la precampanya, perquè a la campanya és gairebé impossible
possible de fer-ho. També haurà tingut temps d'estar amb la gent durant l'aplec del Cargol, que hem acomiadat aquest cap de setmana. També. Vaig estar allí amb el president de la Recoll, molt bé, que ens va acompanyar, i la veritat és que molt bé, vam estar molt bé. I per cert, els 3 caps de llista dels 3 partits que tindran representació a la paeria, tenen també la seva pròpia recepta de cargols. Els seus són mansos. Però clar, no sé si realment són mansos, perquè també se l'ha acusat a vostè durant la campanya de ser potser la més, no sé com dir-ho, potser entre cometes agressiva, de fer més campanya més forta, podríem dir, no? No, jo l'únic que he fet... Sí que s'ha dit molt això que ha estat... S'ha pogut dir, eh? El que passa és que jo moltes vegades el que estava és indignada per les coses que s'estaven dient. Com jo he dit abans, jo me vaig documentar molt bé, és a dir, jo me vaig estudiar molt bé els pressupostos de l'Ajuntament i vaig estudiar molt bé les actes que havia hagut de diferents plens, és a dir, m'ho vaig mirar tot. Llavors, quan a vegades se deien coses que no coincidien amb les coses que jo havia analitzat, és a dir, que no eren del tot veritat, doncs la veritat és que m'indignava. És a dir, jo soc una persona que tinc molt clares les coses i quan una cosa no és com jo pretendo que sigui o com jo crec que és, llavors jo ho defenso fins al final. Ja ho va dir el nostre futur alcalde, el senyor Àngel Ros, que jo era molt insistent, i ho soc. Molt insistent i, a més, amb aquesta imatge dolça que té i que tenim tots de vostè, ha canviat una miqueta a la campanya, perquè se l'ha vist com una dona... Jo sóc molt dolça, La veritat és que sí, el que passa que això no vol dir que no vulgui defensar el que crec. Ara parlava d'indignació, quines són les qüestions que més l'han indignat? Què m'han indignat? A mi m'indignava, per exemple, quan algunes dades se transgiversaven una mica, o quan jo tenia documentació sobre certes coses i me deien que no era veritat, Vull dir, l'últim dia me'n recordo que jo vaig dir que hi havia uns ajuts per electrodomèstics i el senyor Àngel Ros va dir que això era mentira, quan nosaltres tenim la documentació i les actes. I es continua dient que aquesta documentació tampoc no s'ha ensenyat encara. Sí, ho vam ensenyar a l'ACN. És a dir, el dia següent nosaltres vam tindre una roda de premsa i a l'Agència Catalana de Notícies li vam passar aquesta documentació i la van gravar i a més aquesta documentació està penjada en la meva pàgina web, que és inmamanso.com. Hi ha una pestanya que diu per incrèduls i allí està ficada tota la documentació de totes les meves argumentacions. És a dir, allí hi és. És a dir, hi ha una rentadora i hi ha una nevera i per mi això són electrodomèstics. Se suposa també que són ajuts que reben rentadora ni una nevera, que són bàsics i elementals per la vida quotidiana. Jo no dic això. L'únic que jo deia durant la campanya electoral és que a l'hora de donar aquests tipus d'ajuts, que no són ajuts bàsics, és a dir, que no és el menjar, que no és el vestir i que no és l'habitatge, en aquests casos que se tinguessin en compte el compliment d'ordenances cíviques. És l'únic que jo deia. I quan jo vaig dir que entre les ajudes no bàsiques estava ajuts per compra d'electrodomèstics, això se'm va negar, quan hi ha actes de l'Ajuntament que diu que s'han donat aquests ajuts. És a dir, jo quan veig aquestes coses, la veritat m'indigno. Molt bé. Clar, també el concepte de bàsic o no bàsic, segurament per nosaltres és bàsic. Si ho és per nosaltres, també ho ha de ser per una altra persona, suposem, no? Però no és com el menjar. Té raó amb això, doncs no són el menjar, no ens podem menjar ni una rentadora ni una nevera. Senyora Manso, l'electorat els ha donat suport a vostès, no? I vostè respondrà també a l'electorat. Què els oferirà? Jo intentaré fer una oposició constructiva, però sempre dintre del meu programa electoral, és a dir, el que ens ha votat els ciutadans. Nosaltres teníem uns eixos molt clars, que un era la congelació o abaixada d'impostos, un altre era un control estricte de la despesa, que també ho farem, i una austeritat. També tot el tema de seguretat. Nosaltres vam proposar el guàrdia de barri a tots els barris de la ciutat perquè havia comportaments incívics i després una immigració legal i cívica, que també és un dels nostres eixos. Nosaltres el que farem és defensar el nostre programa electoral sempre que puguem i fer un control estricte, clar, sobretot de la despesa. I també hi ha qüestions que segurament s'escapen de la potestat, podríem dir, dels ajuntaments, com és aquest control de la immigració del que està parlant. Potser no seria una competència tant d'un ajuntament? A l'hora de donar ajuts, sí. A l'hora de donar ajuts, l'Ajuntament pot dir que, per exemple, se tingui en compte el grau d'arrelament. Però el grau d'arrelament tant per immigrants com no immigrants. És a dir, jo crec que un immigrant que porta aquí 5 anys, per exemple,
té els mateixos drets que una persona que porta aquí tota la vida. Però un immigrant que acaba d'arribar i que es queda sense feina per motius que sigui, en aquest cas jo crec que té preferència les persones que ja porten més temps aquí i que estan arrelades a la societat. És a dir, un immigrant que, per exemple, porti 5 anys, no? Perquè una persona que ha arribat aquí amb un contracte de 6 mesos, se li ha acabat el contracte, com no té arrelament, jo crec que pot anar a un altre país que potser tindrà més oportunitats, perquè aquí feina no n'hi ha. Molt bé, i esperem que també serà una de les qüestions que vostès abordaran, que hi hagi feina, no? Sí, nosaltres el que volem és reactivar l'economia. El que passa que ja he dit a la campanya que fan falta per reactivar l'economia unes mesures a nivell general, no? El mercat laboral té que tindre una reforma, el mercat, després també tot el tema energètic, una reforma energètica també és important perquè tenim que ser competitius amb l'energia també a la resta d'Europa, una reforma del sistema financer. És a dir, tot això és molt important perquè durant la campanya s'ha dit moltes vegades que des de Lleida l'Ajuntament havia fet moltes coses i no ho dubto, però no han sigut efectives. Per què? Perquè hem pujat moltíssim l'atur a Lleida, d'un 2,8 a un 14. És a dir, amb aquesta pujada vol dir que sí, jo no nego que s'hagin fet coses, però no han estat efectives. Per què? Perquè el marc general no acompanya. Molt bé, la Imma Manso farà oposició a l'Ajuntament de Lleida. Seran menys partits a fer oposició, perquè tenim una majoria absoluta, i tenim 2 partits, que són Convergència, Partit Popular, i 2 d'esquerres que desapareixen del panorama municipal, podríem dir, oficial, que serien Esquerra Republicana i també Iniciativa Verds. No sé com veu aquest fet, de que les esquerres, com són Esquerra Republicana i Iniciativa, desapareguin. Per vostè serà més fàcil el diàleg o no? No, han desaparegut aquestes esquerres, però també tenim un partit socialista que té majoria absoluta, que també és un partit d'esquerres. És a dir, per un costat s'han anat les esquerres, però després tenim una gran esquerra que té majoria absoluta. És a dir, i a més, el que hem de dir és que és la voluntat dels ciutadans i l'Ajuntament ha de reflectir això, la voluntat dels ciutadans. Els ciutadans han volgut una majoria absoluta d'esquerres, que és el que hi ha en aquest moment. Clar, està clar que és el que hi ha, i això ara no canviarà en els propers 4 anys. Com veu vostè la majoria absoluta? Jo, la veritat, crec que en temes locals, sobretot, en els que són temes molt propers als ciutadans, hi ha moltes diferents opcions que potser amb una majoria absoluta queden ofuscades, no? És a dir, jo crec que les majories absolutes a nivell local, sobretot, no són bones, perquè hi ha moltes sensibilitats que són d'uns altres partits que no quedaran reflectides, a no ser que hi hagi moltíssim diàleg, que és el que jo vull. Molt bé, no farà una oposició dura, sinó serà més dialogant? El seu objectiu és ser més... Jo sóc molt dialogant. Vull dir, jo... Sí, no dic el contrari, té tota la raó. Jo soc molt dialogant, el que passa és que jo tinc molt clar les coses que tinc molt clares i a mi no em faran veure una cosa negra quan la veig blanca. Molt bé. I 2 qüestions, estem fora de temps, prego que respongui amb brevetat. L'altre dia feien una entrevista a Catalunya Ràdio a l'alcalde Àngel Ros, al programa El Secret, i després la gent trucava i opinava sobre si seria un bon successor del Montilla. Un 70% van dir que sí. Vostè el veu també com un bon successor? De Montilla? No ho sé, jo l'he vist a nivell local. No ho sé el que farà a nivell de tota Catalunya. Jo crec que és una persona, dintre d'algunes cosetes que no m'han agradat massa, una persona competent. Jo crec que sí, que podria ser un bon successor de Montilla. I una altra qüestió, pel que fa als indignats acampats a la plaça Ricard Vinyes, si estigués en les seves mans fer alguna cosa, què faria? Jo, dialogar amb ells i dir-li a veure quin és el seu objectiu, què pretenen, perquè jo crec que no ho tenen massa clar quin és el seu objectiu. És a dir, jo intentaria convèncer-los de que estem en una democràcia i que la legitimitat de qualsevol està en les urnes, una mica que s'organitzessin. Els veig una mica desorganitzats i el que els diria és que no se pot ocupar una plaça. És a dir, jo crec que tothom té dret a manifestar-se, està molt bé que aquesta gent jove hagi pres aquesta iniciativa, però jo crec que s'ha de respectar els altres. Una plaça no és un lloc d'acampada i el que podríem fer, per exemple, és un dia a la setmana quedar en un puesto, fer la seva assemblea, parlar amb la gent, però jo crec que la plaça Ricard Vinyes no és el lloc adient per fer-ho. Molt bé, Imma Manso, cap de llista del Partit Popular a Lleida, moltíssimes gràcies de veritat per haver-nos acompanyat un dia més. No sé si es troba més còmode aquí a l'entrevista
l'entrevista o al debat on pot... Jo en aquesta casa sempre em trobo molt còmoda, a tot arreu. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Li Gràcies a agraïm tu. també que ens acompanyi.